L'anèmia és una de les patologies més freqüents que hi ha. Els símptomes principalment són tindre una pal·lidesa de pell molt blanca i tindre un cansament molt fort. L'anèmia, de fet, el que és una falta de sang, o sigui, una falta de glòbuls vermells a l'organisme. I la forma de diagnosticar-ho és amb uns anàlisis senzills, en què es podem mirar els paràmetres com l'hemoglobina i l'hematòcrit que ens diran si hi ha anèmia. Les causes de l'anèmia més importants són dèficits vitamínics, com poden ser la falta de ferro, la falta de vitamina B12 o la falta d'àcid fòlic. Però tot i això, hi ha altres causes que també s'han de tenir en compte. Per tant, encara que mengeu bé, no vol dir que no pugueu tenir anèmia. No és causa única. Per tant, si creieu que podeu tindre anèmia i esteu menjant bé, també hauríeu d'anar al metge. La causa més freqüent, com he comentat, és la falta de ferro, sobretot en dones per causa de la menstruació. I és per això que és important que les dones, sobretot, i també tothom, es faci una dieta que sigui rica en ferro. El menjar que porta més ferro, amb diferència, és la carn vermella, com pot ser la vedella, com pot ser el pavo, com pot ser la carn de cavall. Hi ha altres aliments que en porten, no tant com la carn vermella, però també es poden prendre, com poden ser el marisc variat, com pot ser un musclo, o també les llegums.